L'Ajuntament de Banyoles s'ha vist obligat a fer una crida a la responsabilitat i al civisme de la ciutadania veient que l'abandonament de trastos al carrer s'ha convertit en un mal endèmic a la 60ena de punts de recollida de residus que hi ha a Banyoles. L'alcalde Miquel Noguer ha expressat la seva preocupació als mitjans de comunicació, reconeixent que aquesta és una problemàtica de país de la que Banyoles no se n'escapa. Per fer el màxim d'entenedora la magnitud d'aquest incivisme, explica que dissabte passat es van recollir fins a 2 tones de residus voluminosos a la ciutat, malgrat no ser un dia establert de recollida. Penseu una cosa, divendres es varen passar a recollir trastos, dissabte es varen recollir de la via pública 2 tonelades de trastos. No pot ser. En aquest sentit, Noguer recorda que aquest any hi ha fins a 3 dies de recollida de trastos després que s'hagi ampliat respecte a l'any passat. Són els dilluns, dimecres i divendres i només cal avisar prèviament el telèfon del servei, que és el 972 58 18 58. De sofàs a la via pública des de la pandèmia fins avui, no sé quants. 100 o 200, molts. La gent que deu haver estat aquests dies a casa confinada ha pensat, escolta, tinc que comprar un millor sofà per estar més còmode. I em sembla perfecte, però no els deixem al carrer. No els deixem al carrer. No els deixem al carrer. Avisem i diguem, canviem el sofà, quin passareu a recollir? El dimecres, doncs dimecres el deixem a fora. L'alcalde de Banyoles assegura que, a banda de donar una mala imatge de la ciutat, aquestes actituds incíviques obliguen a haver de fer recollides extres en cap de setmana que podrien acabar repercutint en una pujada de la taxa d'escombraries, malgrat que mesures com aquesta o com poden ser les sancions no són la voluntat de l'equip de govern.